Doncs, com darrerament ja ens està passant, fem una valoració molt positiva, per dos aspectes molt concrets. Per una banda, perquè cada vegada més, i ho vam manifestar així en el mateix ple, doncs els diferents grups municipals treballem abans del ple per arribar a consensos, en la mesura que és possible, de tots aquells punts que aportem. I per una altra banda, doncs, perquè en aquest ple jo crec que quasi bé totes les coses les vam votar per unanimitat, crec que va haver-hi una excepció en una moció, entre tots els grups municipals. Per tant, crec que és molt bo amb els temps que vivim enviar aquest missatge d'unitat. Primer, repeteixo, que treballem els temes prèviament, que els consensuem a la mesura que és possible, sobretot quan ens afecta molt directament a Martorell, i en segon lloc, doncs, perquè enviem aquest missatge que dic a la ciutadania que estem tots a una. Vam aprovar, a part de les mocions, jo crec que un parell de punts molt, molt importants. Per una banda, l'exempció de les taxes d'ocupació de via pública, crec que això és bo per tothom, tothom que tingui un bar, un restaurant, un comerç en què tingui que fer ocupació, doncs es va aconseguir doncs, que tots votéssim a favor de l'exempció del pagament fins al 31 de desembre del 2021. I per una altra banda, valorem també molt positivament que s'aprovés també per absoluta unanimitat i tots molt, molt d'acord amb aquest punt, doncs una nova bateria d'ajudes que hem fet precisament pel comerç de Martorell, pel comerç de local de casa nostra. Jo crec que en general la valoració de Junts per Martorell és molt positiva i esperem seguir en aquesta línia d'aquests darrers mesos.